La Federació Obrera va acollir diumenge una jornada organitzada conjuntament per l'Ajuntament de Molins de Rei i la xarxa d'associacions de mares i pares d'alumnes dels diferents centres educatius de la vila. Sota el lema "Tots aprenem, tots som iguals", l'objectiu era mostrar la diversitat que existeix actualment a les aules i com és important que a les escoles es pugui atendre als nens i nenes que tenen necessitats educatives especials. El que ha de fer, bueno, és tindre la mirada de què necessita cada alumne, tingui les dificultats que tingui, i perquè no només hem de parlar de necessitats educatives especials, també hi ha nouvinguts, hi ha moltíssimes. L'escola en realitat és molt, molt, molt diversa, i el que ha de fer l'escola és atendre a cada nen què és el que necessita. Aquest seria l'ideal. La jornada va comptar amb diverses activitats. Entre d'altres, es va presentar una aplicació per telèfons mòbils i tauletes, anomenada Geopic, que està adreçada a persones amb dificultats de comunicació. Aquesta ajuda a l'usuari a poder comunicar què vol o què necessita mitjançant un sistema molt senzill. El meu fill és un nen amb TEA, amb trastorn de l'espectre autista, i té hipoacúsia moderada, per sort, però la falta de comunicació doncs, és bastant precària, no? Va sortir d'aquí una miqueta com podíem fer perquè ell em pogués demanar les coses que necessitava i saber què és el que necessitava. Doncs vam crear aquesta aplicació que es diu Geopic, que són pictogrames, però amb imatges de coses quotidianes d'ell. Per exemple, ell vol paté, doncs en clica directament aquí i en demana el paté, o vol escoltar música. Es tracta d'una aplicació que es pot personalitzar totalment amb imatges i sons. A més, tot queda reflectit en una sola pantalla, així que l'usuari amb dificultats per expressar-se pot fer-ho creant una frase o prement una imatge. Després de la presentació, els assistents a la jornada van poder gaudir d'una exhibició de gimnàstica rítmica que va anar a càrrec del Club Esportiu Jeroni de Moragues, que compta amb alumnes amb discapacitat intel·lectual. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why. Van oferir diverses actuacions i, posteriorment, van rebre les seves medalles de la mà de l'alcalde de Molins de Rei, Joan Ramon Casals, i el primer tinent d'alcalde, Xavi Paz. L'activitat va finalitzar amb una foto de grup que va estar acompanyada dels aplaudiments del públic assistent.